Hola, abans que res em disculpo per problemes que tinc a la veu. És una disfonia que va i ve i hi ha dies que ve i avui ha vingut. Però això no impedeix que pugui parlar amb el cor perquè és el vincle que tinc, si m'emociono ho comprendreu, és el vincle que tinc amb la meva sogra, amb qui vaig estar molt unida. Vam tenir el privilegi de viure gairebé juntes perquè ella va fer una casa fantàstica al carrer Iradier, que si pugeu per Iradier hi ha la plaça Luisa Granero, al carrer Pomaret, i 2 cases amunt és la casa que ell va fer. Vam començar a viure allà quan ella es va quedar vídua i vam estar amb ella fins al final. Jo la vaig acompanyar, en els meus braços va deixar aquest món i jo només puc dir que el títol de La força d'una dona li vaig posar jo al llibre, a les exposicions, a aquesta conferència, perquè si una cosa caracteritza a la Lluïsa és la seva força. Una força vital, una força femenina impressionant que evidentment les seves escultures tenen. I aquesta força va ser la que la va treure de la misèria més absoluta. Ella sempre em deia: nena, jo he passado misèria. Misèries que no tenien per menjar a casa seva, que ella va començar a anar a l'escola als 9 anys, que es va prendre la catequesi de memòria per fer la comunió, perquè un cosí seu li recitava, perquè ella encara no sabia llegir, i que cap als 13-14 anys una nena que viu a Conde de la Salto en plena postguerra diu que vol ser escultora. No hi ha artista, escultora. La seva mare i la seva àvia eren models de Ramon Casas i ella vivia l'art a casa. Ella sempre deia: no teníem per menjar, però teníem dibuixos, litografies. I ja de ben joveneta ella es començava a pintar els peus, que se'ls treia per sota el llit, les mans, i em comentava, deia: jo tenia l'orgull dels artistes que havia llegit, que passaven gana, però que acabaven sent artistes. I jo pensava, bueno, pues tengo madera de artista. A partir d'aquí, la Lluïsa, que va ser model, com us explicarà molt bé Enric, el seu fill, emprèn una carrera imparable. Però el més admirable és que ho fa amb una Espanya franquista on les dones no tenien ni visibilitat, ni vots, ni cap tipus de possibilitat d'emprendre carreres com la que va fer la Lluïsa. Per tant, la seva força, ella va haver-hi un crític que deia: Luisa Granero és escultora por la gràcia de Dios. I realment ella tenia la gràcia de Déu perquè mai va parar de treballar fins al darrer moment. I crec que el legat que li podem deixar és no oblidar-la. Per això nosaltres, amb els nostres fills, estem intentant i estem aconseguint fer coses perquè se la reconegui més enllà de ser la primera catedràtica d'escultura, la darrera escultora monumentalista, però sobretot com una dona emprenedora, com una dona líder amb el que va fer. I tot això s'ha de reivindicar, i quan passeu pel Palauet Albéniz, per la Verge del Roser, pel Sant Jordi de la Facultat de Belles Arts, us podreu adonar de tot el que ella representa per les dones i per l'art d'aquest país. Gràcies. Sí, l'Enric, el seu fill. Bueno, a veure, jo per dissipar una mica passarem un petit vídeo que va fer la Universitat de Barcelona amb un homenatge que li van fer al mes de maig. A veure si el trobo, que espero que sí. Aquestes coses de la informàtica van com van a vegades.
Espero que tinguem àudio posat. Luisa Granero és una pionera en tots els àmbits, ho va ser evidentment en l'àmbit artístic, en l'àmbit d'expressió, però evidentment també ho va ser en l'àmbit universitari, en la mesura que va trencar un tabú, que és que les figures de catedràtic i especialment d'un art, diguem-ne, més dur com a l'escultura, havien estat sempre masculines. Jo crec que és molt important celebrar la figura de la Luisa Granero, perquè al final, si la situem en una genealogia d'artistes catalanes, o més concretament d'escultores catalanes, Luisa Granero marcaria una mica com un punt i seguit. En el sentit de que a la Luisa, en la seva figura, en la seva trajectòria, s'assoleixen una sèrie de reivindicacions que d'altres artistes, dones, anteriors a ella, mai aconsegueixen. A la generació de Luisa Granero li va tocar un fet molt important, que és convertir l'ensenyament artístic en un ensenyament universitari. És una de les grans figures de l'escultura espanyola de l'època. Ho fa en un moment en el que en realitat hi ha poques dones en actiu. Un tema fonamental és que ella construeix la seva imatge, no sap llegir als 9 anys i no poden anar a l'escola a casa seva, i comença a llegir sola, li ensenya el seu cosí, i comença a llegir i arriba a catedràtica. Luisa Granero va fer una producció immensa, però amb una particularitat que la diferència, amb el seu procés de treball, als altres escultors. Només feia una de cada i no feia còpies. Per tant, les 800 són diferents. La pràctica totalitat de la seva producció gira al voltant de la figura femenina. La podíem entendre, la seva obra, com una oda a les formes del cos de la dona i a la feminitat. Jo crec que el legat de la Lluïsa és aquesta intensitat universal que l'escultura té que arribar a tothom. Obtindrà la càtedra d'escultura a la Universitat de Barcelona el 1964 i serà en aquell moment la primera artista plàstica, la primera creadora d'art en obtenir una càtedra a la universitat. La Luisa Granero, quan va entrar, quan va accedir a la seva càtedra, eren 3 dones professores en un marc que era majoritàriament masculí. Ella va ser sobretot una feminista de pedra picada i de picar la pedra, no? Per tant, diguem-ne, el seu paper va ser com a exemple importantíssim per les generacions futures d'estudiants. Ella va obrir aquesta via de la dona, però també la va obrir amb molta intensitat. O sigui, ella, als claustres, a les reunions de departament, es barallava amb tothom, fos qui fos, i ella sempre defensava els alumnes primer i defensava un criteri just. Bé, és evident que a mesura que passa el temps la figura de la Luisa Granero creix. Va ser una professora molt estimada, va ser una dona en un món que era bàsicament d'homes, que és el de l'escultura, i va tenir una gran capacitat de superació, tant des del punt de vista pròpiament de les belles arts com des del punt de vista de la universitat com a institució. Crec que és un referent que calia, òbviament, recordar. La Lluïsa ho inicia amb un món hostil. Ara podem somiar allò que volia la Lluïsa, un món, diguéssim, més just i més, en certa mesura, amb més intensitat. Quan la Luisa es va presentar a la càtedra, o sigui, per accedir a tenir la càtedra d'escultura, se'n va anar a Madrid, el dia del seu cumpleaños, i feia 40 anys. I li van dir, no et facis il·lusions, perquè tot el tribunal són homes. I sobretot hi ha un, que és un misògin, que només pel fet de ser dona no et deixarà ni començar. El tren que portava aquest senyor cap a Madrid es va espatllar a Saragossa. No va arribar a Madrid, la Lluïsa va presentar-se i va guanyar la càtedra. Bueno, m'emociono. I ella deia, és que tengo un ángel de la guarda. Pues això, res, gràcies. Bueno, hola.
volia començar per coses que ja han dit abans. Llavors, a vegades això és una aventura, perquè tens que esperar que els altres parlin per saber les coses que no pots dir, perquè ja les han dit els altres, no? Llavors, una de les coses que nosaltres estem buscant en aquests moments és que l'obra de la Lluïsa no desaparegui, la feina que ha fet no desaparegui, tot el que ella ens ha deixat tingui continuació. Nosaltres, aquí s'han comentat que la Lluïsa va fer més de 800 escultures en tota la seva vida, que és ràpid dir-ho, perquè, clar, una escultura no es fa en 2 dies. Ella es posava cada 4 anys i cada 4 anys tota l'obra que es posava era obra nova, no l'havia exposat abans. Llavors, clar, això representa que, deixant de costat tot el que ella va poder vendre, jo tinc més de 200 escultures en un magatzem. Aquestes escultures van de la pedra, al bronzo, al màrmol de la Cala Torau. El màrmol de Cala Torau és de color negre, és com aquesta. Del marbre de Carrara, que és un marbre blanc immaculat, una meravella. Terracotes. I tinc algunes que són en guix. I sabeu què passa? Tinc una escultura de guix que nosaltres li diem que és el seu testament, per dir d'alguna manera, que mai podrà veure la llum, perquè són dos noies de tamany natural que estan assegudes en un sofà també de tamany natural, evident, de 3 places. I això, diguéssim, està allà, és un guix. Aquest guix s'hauria de fer un motllo, de fer un bronze, o de fer una pedra, o fer alguna cosa moderna en matèria plàstica, polièster, però per aquests moments no es pot fer. A veure, jo fer aquesta obra en aquests moments val 180.000 euros. Aquesta obra, a veure, potser hi hagi alguna institució que vulgui fer, algun particular que s'emocioni i que ho vulgui fer, però de moment estan allà, és un espai mort. Nosaltres hem buscat a lo llarg de tots aquests dels últims anys, després que va morir ella, un espai on poguessin col·locar, on es poguessin veure totes les seves obres. Vam estar-hi 2 anys buscant aquest espai amb un ajuntament de Barcelona, al final no va poder ser, no el de Barcelona, sinó un del voltant de Barcelona i no va poder ser. Bueno, el que no volem és que l'obra de la Lluïsa desaparegui. Nosaltres hem fet una exposició al mes de... La vam inaugurar a Saragossa, al Museu Gargallo, al mes de gener, per la qual van passar més de 7.000 persones. Després van fer una altra exposició en el Reial Cercle Artístic de Barcelona. Va fer aquest vídeo ens ho va fer la universitat amb una cerimònia que va fer al claustre que van celebrar l'any 2024 com l'any Lluïsa Granero. D'aquí a pocs dies tindrem una exposició en
Sala Parés, que està al carrer Petritxol. Més endavant hi ha alguna cosa que no està ni apalabrada però que podria sorgir, però diguéssim el dia 25, em sembla que és, de novembre, en la qual farem la cloenda de l'exposició de la Sala Parés, també vindrà algú de la universitat i vindrà el vicerector de Cultura de la universitat a la Sala Parés per fer el tancament de l'any 2024, de l'any de la Lluïsa Granero. Què passa? Que després d'això de moment no hi ha res. Però seguim, nosaltres ho diem, seguim esperant que l'obra de la Lluïsa arribi a tothom, i no només l'obra de la Lluïsa, sinó l'esperit que es desprèn de la Lluïsa. Perquè la Lluïsa era una dona empoderada. La Lluïsa era una dona que s'aixecava al dematí molt d'hora, s'anava a la plaça, portava el menjar a casa. A mi em portaven al col·le, parlo de quan era petita, fa molts anys, em portaven al col·le. Després ella se n'anava a treballar amb l'Enrique Monjo quan era, diguéssim, deixeble seva o ajudant seva. Després em venien a buscar. Clar, el meu pare també estava per aquí al mig repartint-se les històries, i una de les coses importants d'aquesta parella Galcerà-Granero, o Granero-Galcerà, és que el meu pare sempre va estar recolzant a ma mare. El meu pare va ser catedràtic d'anatomia a la Facultat de Belles Arts també. I els dos eren escultors. I els dos lluitaven, per dir-ho d'alguna manera, o es postulaven, per dir-ho més correctament, per la càtedra d'anatomia, per la càtedra d'escultura. La va guanyar ma mare. El meu pare l'any següent va guanyar la càtedra d'anatomia. Però el meu pare sempre va estar darrere de ma mare ajudant-la a fer els guixos. Totes aquestes escultures monumentals que ma mare va fer no les hauria pogut fer si no hagués sigut pel meu pare. Perquè el meu pare sempre estava fent els guixos, fent els motllos, fent les fotografies de l'època. Va ser una relació... Traient-li els ploms per la nit perquè no treballés tant. Sí, ma mare pencava molt. Ens ha deixat, però hi ha molt darrere d'això. Com deia abans, no només les escultures, no només un gran criteri, sinó un exemple. I aquest exemple és algo tan obvi per a una persona que surt d'on surt i arriba on arriba, als 40 anys, a ser catedràtica d'escultura a la universitat. No sé, hi ha moltes coses que dir, hi ha moltes anècdotes que contar. Si voleu fer preguntes, estarem, si podem, encantats a respondre-les, perquè les anècdotes són part de la vida de la gent. I una de les anècdotes que és més divertida, vosaltres no sé si sabeu que al Palauet Albéniz ma mare té dos grups a la part del llac, dos escultures molt grans al llac, i a la part de baix, que està davant del museu, té una font amb 4 escultures petites de bronze que són uns nens que estan tirant aigua. I allò es va fer a l'època de Porcioles. Però es veu que a l'època de Porcioles, diguéssim, no hi havia, d'alguna manera, un apartat econòmic dedicat a l'art dins dels pressupostos de l'Ajuntament. I a la meva mare li van fer una factura. I la factura que li van fer va ser
tants diners, ara no recordo tants, no devien ser masses en aquella època, però per clavegueram. Anècdotes com aquesta n'hi ha moltes, però aquesta... Hi ha una altra que és brutal, que també en aquests moments hi ha una llei que està a l'Estat que garantitza que hi ha un tant per cent, em sembla que és un 7% del pressupost de l'obra pública que s'ha de gastar en art. I això no es fa. I jo vaig interessar-me, dic, bueno, això per què no es fa? Per què no hi ha aquest 7%? A Madrid, per exemple, a Madrid hi ha quantitat d'escultures, quantitat de coses que tal. A Madrid saben el camí. Jo ho vaig preguntar, jo vaig estar parlant amb el director de l'Escola Superior de Belles Arts de Madrid, l'Escola de San Fernando, l'Acadèmia de San Fernando. I vaig preguntar-li, diu, quins són els passos que s'ha de donar perquè un artista pugui accedir a aquest 7%? I ell em va comentar que era una espècie de camí que no sabies ben bé per on t'anava, que no sabies ben bé... Sabeu allò del Mariano José de Larra, ¿vuelva usted mañana? Pues més o menys això. Però bueno, hi ha moltes coses, però en tot cas, moltes mercès per haver vingut aquesta tarda aquí. Si tingueu alguna pregunta, hi ha gent que ha conegut a ma mare, aquí tenim un dels seus deixebles, perdona, un dels seus deixebles. No sé si vols dir alguna cosa. Uno de sus alumnos favoritos, Jaime, que l'adorava. Jaume Vallallú, que en aquests moments és professor de l'Escola de Belles Arts. Quan t'he vist, dic, mira, va. No diré que estàs igual, però jo tampoc. Anàveu junts? Ostres! Ostres! Explicava... Ara el mireu, perquè... El Jaume... Jaume Ros Vall Verdú. Sí. Jo us podria explicar moltes coses. Doncs digues. Vinga. Per exemple, hi havia una cosa que ella feia que jo hi sé perquè la Lluïsa Granero era una persona entranyable, era una dona forta, poderosa, era collidor, perquè tenia una gran força. Però tenia una cosa que la diferenciava molt de molts dels escultors i companys seus, que és que a ella no li agradava que tenir deixebles en el sentit de tenir continuïtat formal. O sigui, ell el que valorava sobretot era la gent que feien un altre tipus de camí, però valorava, o sigui, el que et donava ell era el seu esperit, el seu exemple, la seva manera de fer les coses i d'entendre l'escultura. Això sí, però no li agradava a la gent que d'alguna manera, entre cometes, la copiava. És que ella deia, el arte no és la còpia. Aquesta frase la subratllava cada 2 per 3. Jo tinc una anècdota, que és una anècdota que jo no la vull, és molt personal, no sé si està bé que ho digui, però perquè a mi em va enorgullir molt això, que em deia, ella em deia, era l'única persona que em deia Jaime, que jo li parlava. Per això ho he dit. Perquè jo no el reconec com a Jaime, sí. Em deia així. I em deia, Jaime, ven aquí, ven. I diu, a ver, dime más aquí, porque esto no me lo quieren decir. Porque no se atreven, dic, me lo dices. I ella, bueno, em semblava, i llavors ella feia, home, és que feia, però em feia gràcia perquè quan ella veia que hi havia alguna cosa que no acabava d'agradar-li o que no li feia el pes, em cridava i em ho reconec. És que t'adorava, ja ho saps, t'adorava. I llavors a mi fa molta gràcia quan l'Enric explica una cosa, perquè crec que fa justícia, que és que la Lluïsa era una barbaritat, dona,
i d'escultora, però crec que té molta raó quan posa la figura del seu pare. Perquè Seran era un home que, bueno, parla que l'adorava, la seva dona, la cuidava, l'animava, l'emprenia, i d'alguna manera, no diré que sacrifiqués la seva carrera per ella, però d'alguna manera va agafar un pla, possiblement encara fora, més secundari, però que era vital, era importantíssim. Ella sabia que tenia el seu home i el seu home un gran escultor, perquè era molt gran, que l'ajudaria sempre i que cuidaria d'alguna manera d'ella, de la seva professió, de la seva carrera. Llavors, el Serà, me'n recordo que la venia, tu te'n recordaràs d'això perfectament, la venia a buscar sempre a classe. Aquella classe que ara es diu Luisa Granero, per fi, que està molts anys amb els ocupa de dibuix, perquè aquella classe d'escultura, una planta baixa, llavors que havien, el monjo havia fins i tot construït una rampa perquè portava un cavall per treballar. Això no ho Quan ha havia... sortit la diapositiva aquella del Geni de Madonna... Sí? Sí, allò va fer allà va ocupar tota l'alba. Bueno, doncs, ara que estava dient, no recordo. Ah, sí, que la venia a buscar. I llavors ell feia el següent. Hola, bon dia, tal. I com que la Lluïsa no acabava mai, perquè sempre tenia feines d'això, Lluïsa, vinga, tal. Llavors, ella anava, que ho recordo perfectament, amb els braços enrere, anava mirant per tot, i era llestíssim perquè ens calava a tots. A tots, bueno, tampoc eren tants, eren 10 o 9. Ara ens ve la sort. Sí, però també eren uns, 9 o 10, una cosa així. Clar, una classe amb 10 era un privilegi. I llavors passava per allà i a cada un deia una cosa. Mentre esperava que la Lluïsa acabés i tot això, que era llarg, a cada un deia una cosa. I me'n recordo que a mi un dia es va plantar allà i em diu: vostè no modela, vostè talla. I jo, perquè deia vostè, i jo li deia: és que no sé què vol dir. I diu: sí, vostè talla la pedra, no? Talla la fusta, tal. I dic: home, no ho he fet mai. Com que no ho he fet mai? Provi. I l'endemà jo vaig agafar una llamborda de terra que hi havia pel carrer i amb un martell, una punxó i una escarpa, sense tenir una idea, vaig començar a picar. I vaig estar 20 i tants anys picant la pedra, tenia raó. Que fort! Això no ho sabíem. Era un picapadrer Et va descobrir. en potència, i ell ho va saber veure perquè per la manera que tenia de modelar, que a més aviat tallava el fang que el modelava. Fixa't, era un crac. Llavors, per això fa molta il·lusió, molta gràcia quan l'Enric sempre d'alguna manera reivindica aquesta posició del que està al costat, del que està a l'ombra, però que és molt important. Sabeu allò que diu que davant, o sigui, al darrere d'un gran home hi ha una gran dona, doncs amb la Lluïsa Granero era al revés, al darrere d'una gran dona hi havia una dona. Sí. I a més tenia, si em permets afegir, tenia la capacitat de... La Lluïsa era un nervi, bueno, el que em diguis, la força, com a anècdota, per exemple, divertida. Un dia sortint de la facultat, que ell l'esperava en el cotxe, es va equivocar de cotxe, va seure al costat d'un altre, que hi havia un senyor, i li diu: ai, no és mi marido. I l'altre li va dir: pues no. Diu: vinga, anem. Sí. I senyora, perquè ella anava sempre així, i a més ella ho deia, quan veia una escultura, si la veo clara és pa, no? I els... Muntava les peces... Superràpid. En un moment, pim-pam, Però és això? Les correccions seves eren totals. Sí, pam. No, jo dic... De vegades feia empatia, Oh, clar. Perquè quan venia i la cosa no estava correcta i se la mirava i deia:
Esto parece mantequilla de soya. Aquesta era una frase que Quan et deien això és que ja podies posar-te a tremolar que no estava bé. No, i a més era... Havies de treballar molt encara. Era supertendra, però molt dura. Per favor, sí, no, però Deia el que devia de dir. la Sí. història anava que volava. Era dura, Per això dic que era molt tendra, perquè era supercarinyosa i tendra, però era molt dura. No, i deia, i acabo, que l'Enric, el seu marit, jo el recordo tot molt dient Lluís, però Lluís, o sigui, la baixava, no? En plan britànic, no? I ella es posava nerviosa perquè ell era molt tranquil i ella era un nervi. Però és que si no, s'hagués disparat. Sí. I el testamento de Rodin, què? Oh, Era brutal. Ella admirava molt la vida del Rodin i llavors a la seva, podríem dir, la seva part més teòrica, si es pot dir així, que això jo ho faig, bueno, jo ho feia perquè m'acabo de jubilar i sí, estic jubilat ja. Felicitats. I l'1 d'octubre, o sigui que podem dir que ho havia fet fins ara. Jo mai he fet una classe teòrica, ella tampoc, però sí que parlàvem d'això, ho he tret d'ella, perquè ella t'ho mostrava. Quina és la millor teoria que pots desenvolupar amb els alumnes? Tu mira el que fan i explica a cada una cosa diferent, cita autors o gent que puguin d'alguna manera beneficiar a cadascú, no pots dir el mateix a tothom, però també reuneix-los a tots i ella venia carregada amb els seus llibres, amb uns totxos de llibres impressionants, posava 7 o 8 al damunt d'una taula. A veure, venga, chicos, venid, parlava així, venid, hablan tots aquí. Llavors, tots paràvem, llavors ens cantava les mans, tal, mira, aquest llibre, l'altre, llavors ens ensenyava els llibres, els fullejàvem, etc. I llavors es posava el testamento de Rodin, que era en aquell moment una casset, no? Casset. I escoltàvem tots emocionadíssims el testamento de Rodin, que era d'alguna manera un alliçonament del que ètic i d'allò del que ha de ser un escultor. Llavors ella ens va ensenyar a estimar l'escultura i això és enorme, això és el millor que es pot fer. No passa una gran mestra, una gran escultura. Deia Rodin que el hombre solo será feliz cuando tenga el alma de artista, ¿no? Sí. Y era aquí donde ella tenia l'alma d'artista i jo crec que va aconseguir que molts de vosaltres entenguéssiu això i l'ànima aquesta entrés a dins vostra i dins de la vostra feina. és el clar exemple d'una vocació imparable. Vull dir, i li sortia de l'ànima, no podia deixar de fer escultura. Era superior a ella. I penseu una cosa, 800 escultures fetes com ella, fetes per ella, perquè a veure, molta gent el que fa és un disseny, una escultureta petita, fins i tot dibuixos, els porten a fer i els firmen. Això no ho havia fet ella es retocava fins i tot els bronzes. La pedra que li picava normalment el Mariano i tal, que era un gran executor, doncs les pedres, els marbres, tot això, ella no els posava a exposició, que això pràcticament no fa ningú, no els posava a exposició tal com li venien, que estaven perfectes. Ella li feia, els polia, els retocava, feia coses potser que un no ho sap veure molt si no l'ha vist molt treballar i no ha vist molt com acaba ella, però els acabats de les pedres eren seus. Llavors, a veure, 800 escultures, encara que sigui una vida llarga dedicada plenament a l'escultura, és gairebé impossible. És una barbaritat. I amb monstres com el genio de les isles. Allò és una bestiesa. És una animalada. Jo el que li havia vist, el que feia a classe quan vam coincidir, estava fent una escultura més gran que de tamany natural, de terracota, amb una estructura interior de columnes. Això? I això jo no he vist
fer a ningú més? Això ho faig jo, és a l'inici d'una cosa que se'n diu el modelat constructiu, que la faig jo, però en base al que ella ens va ensenyar. Que és, ella, per exemple, era una dona que no li agradava el guix, no li agradava gens, el detestava bastant. És necessari, però no li agradava. Llavors, era molt partidària dels models que feia, uns sí que els passava guix, però molts els feien terracota, i llavors només si havia de portar-ho a la foneria i tot això, doncs llavors ja passaven pel guix. I ella el que valorava més que el bronze, més que la pedra, més que qualsevol material, el que valorava més eren les terracotes. Perquè és el que surt directament de la mà. Perquè és la impronta. La seva tesi doctoral és sobre la terracota. Ella, per exemple, deia que una mica el que jo estic fent ara, jo penso molt en la Luisa Granero, perquè d'alguna manera el que he agafat és una mica la seva manera de fer, que els envans de això jo estic ja suprimint els envans, ho he refet molt i he fet la meva pròpia recerca en tot això, però l'origen de l'escultura que es diu ara modelat constructiu, que aviat espero que sortirà un llibre que explicarà tot això, doncs és escultures fetes en fang, que poden tenir 5 metres d'alt, que s'aguanten perfectament a base de pisos, però fets amb l'origen del que ella feia. Ella feia aquests envans per evitar que l'escultura pesés tant. Llavors, clar, si l'escultura pesava 600 quilos, si la feia buida i posava uns envans perquè aguantés el fang i tal, doncs acabava pesant 250 quilos i no 600. Llavors la podia coure directament, que això era l'important, perquè si no has de buidar l'escultura, l'has de recomposar, amb barbotina l'has d'enganxar una altra vegada i llavors treballar-la buida en el temps en què ella estava treballant i que jo... Sí, ara t'ensenyaré una foto. En aquest temps no hi havia ningú que fes això. Això és crec jo que és un invent seu i que d'alguna manera jo he seguit. Llavors jo soc ara ja això s'ha fet una mica, no diré viral, però hi ha més gent que ho fa, perquè jo he tingut durant molts anys un espai que també he treballat a la facultat, cosa que no fa ningú més, zero, ningú més. Jo ho he fet, ho he mantingut amb l'esperit de la Lluïsa, a la meva pròpia aula, amb els meus alumnes i jo treballant a vegades amb ells, a vegades soles, però treballant en aquell espai. I allà he anat seguint, a partir d'aquesta idea de treballar modelant però en buit, per això se'n diu modelat constructiu. Ella no li deia així, no tenia nom això. I ara doncs treballant en buit es pot fer tot aquest tipus d'escultura en terracota, cuita a alta temperatura i que la vas ensamblant i pots fer coses enormement grans que aguanten l'intempèrie, que tot el que deia ella, la tesi. Ella sempre deia és que mira la catedral de Sevilla, està hecha de fang, i mira si aguanta, i té raó. O sigui, una barbacoa és només semblant als totxos de la barbacoa, és només semblant a la terra cuita a alta temperatura de xamota, que és la que fem. Bueno, ja no, Molt bé, si em voleu preguntar, afegir... Bueno, jo, si només vull dir una cosa que ma mare deia al final de la seva vida. Hi havia un pintor, un artista japonès que es deia Katsukita Hokusai, que era un dels que van pintar el que deien el mundo flotante, que era un gran dibuixant, i el tio ho feia i tenia 80 anys i el tio seguia i deia si el cel m'atorgués 10 anys més jo arribaria a ser gran. I aquest és un pensament que jo suposo que ma mare no coneixia Hokusai, però ma mare ho va dir en algun moment de la seva bellesa, quan encara estava viable, perquè va tenir un ictus i se'ns va espatllar una miqueta, la pobra,
ho deia, si estic a punt, si la vida em donés 10 anys més, perquè ma mare no va parar de buscar mai, era una buscadora nata, bueno, era una cosa brutal, brutal. Escolta... Bueno, voleu preguntar alguna cosa? Jo volia saber si heu fet el catàleg raonant de tota l'obra de la Luisa Granero. És impossible. Què vol dir impossible? És impossible. Està en ello. El problema és que una de les coses que ma mare ma mare ni feia política, ni prenia nota de a qui li venien les escultures, ni prenia A vegades ni la signava. de l'any que la venia, ni res de tot això. Aquí hi ha una gran recopilació. No, aquí hi ha pràcticament les que tenim en aquests moments, I algunes més. i algunes més. I hi ha també un catàleg que va fer per a la Galeria Cisne Madrid, que va fer el seu primer catàleg fet per ella quan va fer la primera exposició a Madrid. I hi ha... Això, el catàleg reunat, hemos intentado, però es perd. Hi ha més de 280 fotografies aquí. No hi ha tantes escultures, però hi ha més de 280 fotografies. El van fer durant la pandèmia, no sabien què fer, i van dir, bueno, per què no fem un llibre? I van dir, bueno, doncs vinga, anem a fer un llibre. No, és una recopilació exhaustiva de la seva obra. Sí, i els textos són de l'Anna i les fotografies són del meu pare, meves i d'altra gent que ha col·laborat amb aquesta història. Bueno, escolta, moltíssimes gràcies per haver vingut. Feu propaganda de la Luisa Granero i expliqueu les seves virtuts. Gràcies. Soy Luisa Granero, catalana, nacida en Barcelona, en el barrio de Sants, i mira, soc escultora. I aquest és el meu taller, ja el veureu, i ara estic fent una Sagrada Família, i és un relleu, però és un relleu, com us donareu compte, una mica especial, perquè he fet com un plat, una rodona, perquè tingui molta profunditat, però que sigui molt baix relleu. Si ho mireu de perfil, veureu que hi ha molt baix relleu. Trigo molt a fer una escultura per una cosa, que m'agrada descansar-la molt. O sigui, m'agrada tindre, que te diré jo, tindre uns mesos sense veure-la. I llavors veig tanta cosa que començo una altra vegada a treballar com si comencés una altra vegada. Vaig començar sent molt figurativa, perquè a l'escola t'ensenyaven, bueno, hauries de masticar la figura, m'entens? Jo he anat evolucionant amb el temps i a mi el que m'interessaria fer de l'escultura és, com te diré, és simplificar, però simplificar no gratuïtament, o sigui, simplificar, treure el que sobra, però què és el que sobra? Això és la meva batalla que tinc ara, o sigui, treure el que jo crec que sobra, però no sempre ho adivines. I m'agrada molt dibuixar, com veureu, aquí tinc uns quants dibuixos, i aquest d'aquí és el primer dibuix que vaig fer a la meva vida. Mira, tenia 17 o 18 anys, el primer dibuix que vaig fer. I llavors, clar, ja comences que t'ensenyen i ja t'ensenyen més acadèmicament, m'entiendes? Però bueno, un se ho va fent després a la seva manera. Després, com veureu, hi ha molta dona i molts nens, ja us ensenyaré perquè és que m'agraden. Jo treballo en fang, com us he dit, però aquí teniu, jo els bronzos els retoco molt, o sigui, em porten la cera i les haig de retocar, mira, la retoco molt. I bueno, veureu que hi ha una mica de desordre, però el taller és així. Aquí és una cosa que he fet gran i que m'ha sortit aquest trosset i l'aprofito però no està acabat. Aquí, com mireu, si hi ha models i de tot aquí. Ja no hi quepo. Tot això és que m'agrada molt l'escultura del deport i que tingui moviment. Mira, tot això és escultura de deporte. L'esport és una cosa de les que més m'agrada també, perquè hi ha molt moviment. Això es el lanzamiento de disco. Este es el fútbol. Este es lanzamiento de jabalina. Aquel es un baloncesto. Aquel también es fútbol. Este es un corredor.
Escolta, veus? Aquesta figura és una figura que s'hi pot fer de tot. Mira, la pots posar així, la pots posar així, i la pots posar asseguda, la pots posar com vulguis, es pot veure per tot arreu. Jo la posaria així, sí. Però vull dir-te que m'agrada fer una figura diferent. La posa de sempre ja no la vull fer. M'agradaria, no sé com fer-ho, no? Però m'agradaria fer una cosa diferent, però lo de sempre. ¿Ves? Esto sería una fuente y aquel, ¿ves? El que levanta los brazos le dice que ha pescado un pez así de grande. I mira, una cosa que m'agrada molt, això són terres cuites, és el relleu, com us dic. El relleu és una cosa molt important, per mi és la base de l'escultura moderna. I veus aquestes dues? Amb un sofà. I com veieu, està ple de pintures que també pinto. Això va penjat, veus? Això ha d'anar en una paret penjat, mira. Y luego, como ya de ella, en relleu. Las ceras, yo las retoco mucho, las ceras, como veréis. Y la cera se tiene que hacer, pues mira, con calor, caliente, e ir añadiendo la cera. O sea, esto luego será bronce. Te la voy girando. Esto luego será un bronce. Pero primero he hecho el modelo en barro, luego se ha pasado en cera. Y ahora pues mira, a retocarla. Y me paso 15 días, un mes retocando una cera. Casi tanto tiempo como cuando hago la escultura. Mira,